Molt bona tarda. La xarxa d'autobusos de la ciutat es reduirà a partir d'aquest cap de setmana. Dilluns ja us vam avançar que s'estava gestant un pla d'aprimament amb alguns exemples concrets. Un d'ells el vam trobar al Verdum, on els veïns ens van explicar que necessitaven que les línies de bus del barri fessin un recorregut més ampli i TMB ens va informar que això no seria possible. A partir d'aquí, avui hem sabut més detalls, Oriol, sobre aquestes retallades que es preveuen a la xarxa. El transport públic, Emma, no s'escapa tampoc d'aquests plans d'estalvi. És per això que avui TMB ha presentat aquesta reorganització dels serveis d'autobusos, que es tradueix en l'eliminació de 4 línies d'autobús. A partir d'aquest dissabte, a la ciutat de Barcelona, 3 línies més veuran reduït el servei només durant els dies laborables i també passarà el mateix amb les línies d'autobús de barri, que fins ara treballaven també el cap de setmana, ara només ho faran els dies laborables. D'aquí uns minuts us expliquem quines són aquestes línies que es veuran afectades per aquesta nova retallada. Fins ara. Molt bé, Oriol, doncs us explicarem més a fons aquest pla i també continuarem donant veu a alguns d'aquests barcelonins afectats per la reducció del servei d'algunes línies d'autobús que finalment ha anunciat TMB. Som en directe al barri de la Bordeta amb alguns usuaris de l'autobús número 91. Aquesta és la línia Abigail que uneix aquesta zona amb el centre de la ciutat. Quin és el seu cas? Doncs que a partir d'aquest cap de setmana la línia d'autobús 91 i la de bus de barri 115 deixa de funcionar el diumenge i el festiu i els veïns es queixen que els carrers són molt empinats, que hi ha gent amb problemes de mobilitat i que les alternatives que els donen no són gens pràctiques. D'aquí uns minuts parlem amb alguns representants dels veïns perquè ens ho expliquin amb més detall. Fins ara. Fins ara, Abigail. I al marge d'aquesta situació també us volem informar d'una campanya que està pensada per orientar els joves estudiants. L'objectiu és trobar la professió que més s'adeqüi a les inquietuds de cadascú i això es fa a partir d'una sèrie d'activitats i també, Laura, a través d'una exposició que el que fa és donar-los idees. Avui ens ho explicaràs en directe. Si veurem, per exemple, aquesta exposició, ja saps què faràs. Per exemple, se'ns explica si hem acabat l'educació secundària obligatòria, l'ESO, i tenim el graduat o no el tenim, doncs quines són les diferents opcions. Podem anar al batxillerat per després accedir a la universitat o apuntar-nos a cicles formatius, fer la formació professional. Es tracta d'una de les primeres activitats d'aquesta campanya Informa 2012. Aquesta tarda us donarem més detalls i us explicarem quines alternatives teniu quan hagueu acabat l'educació obligatòria. Fins ara! Perfecte. A més, la Laura us presentarà aquesta tarda també el musical Pretty Woman, My Love, que podeu veure a l'Artèria Paral·lel. També entrevistarem el cantaor de flamenc Duquende i serem en directe a Horta per conèixer la iniciativa dels comerciants que han decidit fer un videoclip per recaptar diners a favor d'una entitat del barri. Canten i ballen Àngels al ritme d'una cançó que està especialment composada per a l'ocasió. Són els mateixos comerciants que l'any passat van editar aquell conegut calendari on sortien despullats, els hi va anar tan bé la cosa que aquest any han decidit repetir, però han canviat de gènere. S'han passat a la música, ara veureu. Han editat un videoclip, que és aquest que comenceu a veure ara, i que després, d'aquí uns minuts, podreu veure en directe aquí al Connexió. Fins ara. Des d'aquí una estona en veiem un trosset més i el reportatge del dia el dedicarem a la campanya de recollida i reciclatge dels avets de Nadal que han decorat les cases durant tots aquests dies. L'Ajuntament ja ha posat en marxa l'operatiu de recollida dels arbres de Nadal després de les festes. Els avets es reciclen i es reutilitzen per a usos de jardineria. Al reportatge del dia el dediquem a ensenyar-vos tot aquest procés seguint una brigada de parcs i jardins. Som dijous i tenim a punt també dues col·laboracions especials. El comentarista de cinema de la casa, Carles Mir, serà amb nosaltres per repassar les pel·lícules que s'estrenen demà als cinemes. I en David Guzmán, director i conductor del programa de llibres QWERTY, ens farà també una visita per recomanar-vos un parell de llibres. A banda, us anunciem la resta de seccions d'avui. Al Connexió Barcelona ens encanta el cinema, per això ens agraden els protagonistes d'avui, l'Àlex de la Iglesia i en José Mota, que ens presenten La xispa de la vida. Avui cuinarem en una antiga fàbrica de cervesa, reconduïda en un espai hedonista i de multiplaer. Què? Sona bé, eh? Ens hi acompanyeu? Doncs vinga, us esperem. Fins ara. Avui visitarem un dels pocs tallers on continua viu l'ofici medieval de daurador, el de Sílvia Ibars, al barri de Gràcia. Ell ha estat qui ha restaurat aquestes peces, fragments d'altars i talles ja desapareguts, que més tard ens mostrarà in situ la seva germana, la també artista Victòria Ibars, que fa 25 anys que es dedica al disseny i creació de botons.
Hola, avui venim de visita fins al Poble Sec per veure un habitatge taller de 3 plantes, amb algunes altures de vertigen i una posada en escena molt escenogràfica. Ho veiem d'aquí una estoneta al Connexió Barcelona. Fins ara! Vinga, donem un cop d'ull també a les càmeres del trànsit per veure com se circula aquesta tarda a la ciutat. Concretament veurem la Ronda de Dalt, on s'imposa la fluïdesa, però també ja comencen a haver-hi alguns trams de més embús en direcció Besòs. Imatge en directe aquesta des de Collserola. Continuem amb l'estabilitat, amb l'anticicló que ens comenten els nostres companys del temps. Avui màximes de 14 graus. Demà l'únic canvi que pot haver és algun nuvolet prim. El pla de reajustament que ha anunciat avui Transports Metropolitans de Barcelona ha de servir per estalviar 56 milions d'euros. Dilluns ja us avançàvem que no es reforçarien determinades línies que els veïns consideren insuficients, sinó tot el contrari. Des de TMB ja ens van anunciar que es preveia una reducció del servei. Donem un cop d'ull a aquests ajustos amb l'Oriol Fernández. Es portaran a terme, ens deia, a partir d'aquest dissabte vinent, dia 14. Doncs sí, serà a partir d'aquest mateix dissabte quan els usuaris de la xarxa d'autobusos públics de la ciutat de Barcelona veuran reduït el seu servei. Com es redueix el servei? Hi ha 4 línies que desapareixen, hi ha 3 més que deixaran de funcionar al llarg del cap de setmana i els autobusos de barri que funcionaven durant tota la setmana a partir d'aquest dissabte, dia 14, només ho faran durant els dies laborables. Us expliquem ara més detalladament quines són aquestes línies afectades. Comencem amb les línies que desapareixeran. La primera és la línia 31, on ens trobem ara nosaltres mateix, que va des de l'Hospital Clínic fins a Canyelles. Transports Metropolitans diu que elimina aquesta línia d'autobús perquè coincideix en un 75% amb el recorregut d'altres línies com la 32 i que a més es solapa amb la línia 3 i 4 del metro. A més, també es suprimeix la línia 35 que fa el recorregut des de l'Hospital de Sant Pau fins a Santa Coloma. De Transports Metropolitans diu que aquesta línia solapa amb les línies 1, 5 i 9 del metro. La línia 105, que va des del Prat a l'aeroport, també desapareix a partir d'aquest dissabte, dia 14, i Transports Metropolitans assegura que té una demanda molt escassa, uns 100 viatgers al dia. A més, diu que el trajecte es pot fer amb les línies 46 i 65 d'autobús. A més, Transports Metropolitans diu que aquesta línia, per exemple, concretament, a més del preu que paga l'usuari, TMB ha de posar 6,40 euros de més per cada usuari que entra en aquest autobús. L'última línia que desapareix a partir d'aquest dissabte és la línia 158, que és la que va de Collblanc fins a Sant Just d'Esvern. Segons Transports Metropolitans, aquesta línia superposa a la línia 157 i també al tram baix. Anem ara a unes altres línies que es veuen afectades, que no desapareixen però que deixaran d'oferir servei al llarg del cap de setmana. Us parlem de la línia 58, que va des de Plaça Catalunya fins a l'Avinguda del Tibidabo, la línia 75, que va des de les Corts a l'Avinguda Tibidabo, i la línia 91, que va de la Rambla a Bordeta. Aquesta únicament deixarà de funcionar els diumenges i festius. Això vol dir que els dissabtes aquesta línia sí que continuarà funcionant. A tot això, també explica que els autobusos de barri, excepte el 111, que va fins al Tibidabo, i el 116, que va al barri de la Salut, deixaran de funcionar al llarg dels caps de setmana. Tornen així quan van començar l'any 2006, que només funcionaven durant els dies laborables. Uns canvis, una eliminació de línies que no agraden gaire als usuaris. Uns usuaris que ens diuen, i associacions del foment del transport públic, que diuen que s'està pujant el preu del transport públic a la ciutat de Barcelona, però a la vegada es redueix el servei. Nosaltres volíem parlar amb algun dels usuaris que agafen aquest bus 31, que a partir d'aquest dissabte desapareix, però ara mateix no en tenim cap, teníem un però entrat a dintre l'autobús, així que acabem aquesta connexió. Molt bé, doncs parlarem amb uns altres usuaris, Oriol, perquè en aquest context de retallades ens fixarem en una d'aquestes línies que us hem anunciat, la 91, perquè els veïns no es volen quedar de braços plegats. Saben que és complicat lluitar contra aquest pla de reajustament, però tot i això diuen que es mobilitzaran. De fet, fa 20 anys ho van fer i van aconseguir evitar que la línia s'anul·lés. De totes maneres, en aquesta ocasió, Abigail, el servei no s'elimina, sinó que és una reducció parcial, és diferent. Aquest autobús, el 91, més el bus de barri 115,
15, que això ens ho acaben de dir els veïns, no circulin ni diumenge ni els dies festius, però tot i això no hi estan d'acord. Hem tingut problemes tècnics? Doncs el que dèiem, doncs que el pla preveu que... Escolteu, tenim algun problema d'àudio, per tant tornem a connectar amb el nostre equip d'aquí uns momentets. De moment, donarem una eina per als joves que esteu estudiant i que heu de començar a decidir de què voleu treballar. Els joves entre 14 i 15 anys, aquest mes de juny acabareu l'ensenyament obligatori i no és fàcil triar per on continuar la formació. Doncs us parlem de la campanya Informa't, que us pot facilitar les coses. La Laura ens ha ensenyat uns panells en què s'exposen un munt d'idees i d'alternatives possibles i, de fet, ens deia que existeixen, Laura, una desena d'itineraris diferents on triar i remenar, sí? Sí, de fet, iniciarem aquest recorregut, per exemple, per aquestes proves, aquests programes de qualificació que són per a aquelles persones que no han aprovat el curs, el graduat de l'ESO i, per tant, han d'iniciar-se en un altre tipus de formacions. També hi ha l'opció del batxillerat. A través d'ella, ja sabeu, es passaria a la universitat i serien aquestes diferents opcions que tenen, també més que les que teníem fa molts anys nosaltres, que era la de ciències, de lletres, i tenim també, ara estan aquí fent proves de so per aquest inici de la presentació, tenim també la possibilitat de fer graus, cicles formatius, la formació professional. Ens acompanya en Ricard Coma. Molt bona tarda, Ricard. Bona tarda. Dèiem que la formació professional és una de les opcions que podem oferir a tots aquests joves que al juny acabaran el curs i diran cap a on vaig. Veieu que en els darrers anys s'ha fomentat, especialment hem vist moltes banderoles, campanyes que animaven a la gent a apuntar-se a estudiar formació professional? Bueno, la intenció d'aquesta campanya d'Informa't és precisament això, animar-los doncs, a que coneguin més el que és la formació professional i, per tant, sigui una opció que es pugui escollir en igualtat de condicions que s'escull un batxillerat. Sí hi ha hagut un creixement d'estudiants i una demanda superior en els últims anys pel que fa a formació professional. De fet, diríem que la clau d'això ha estat molt la difusió que se n'ha fet des de Barcelona amb campanyes com la de formació professional, però també el canvi de mentalitat i una oferta molt més atractiva que crec que actualment la formació professional ofereix en els joves. Home, abans ens heu deixat un llibret amb totes les possibilitats de cursos que hi ha i realment poden dedicar-se a moltíssimes professions. Quines són les que demanen més per això? Perquè ja suposo qui tria les professions en funció del que creu que hi ha més sortida laboral i en canvi d'altres que segueixen la seva vocació. Sí, jo deia que els joves han d'aspirar sempre a fer el que els ve de gust estudiar, evidentment. Si hi ha vocacions, doncs millor. Per tant, en aquest sentit actuen com a tals, o sigui, això no hi ha canvi generacional en absolut i solen escollir aquelles especialitats que més atractives troben, no? El que serien ensenyaments audiovisuals sol ser una de les especialitats més demandades, malgrat el mercat està en aquest sentit molt limitat, no podem dir que tingui sortida professional per tots els que l'estudien, però és evident que si hi ha vocació sempre hi haurà més possibilitats, no?, en el cas de cursar-se, perquè pugui trobar feina. I després l'altra, que aquesta sí que coincideix bastant amb la demanda del mercat, és hoteleria i turisme. Una de les especialitats o de les famílies que sol tenir molta sortida és instal·lació i manteniment. És aquella que sovint, perquè està com estigmatitzada de mono blau, doncs sol tenir no sol tenir la premsa que hauria de tenir, no? A la premsa tampoc no sol tenir la premsa. I en canvi és una de les que té més sortides, tot el que és instal·lació, instal·lacions tèrmiques, instal·lacions de calor, instal·lacions frigorífiques, tot el que està associat també a la mecànica i instal·lació de fluids. És a dir, té molts de components i toca molt de plena a la indústria i és una de les famílies que té més sortides laborals. Ens deies abans també que és important que la formació professional, per tenir una formació professional de qualitat, les empreses s'han d'implicar també, no?, perquè a l'hora d'assegurar una sortida laboral hi hagi un treball mutu. Sí, és imprescindible. De fet, la formació professional no es pot entendre sense l'empresa. Avui, en l'àmbit de l'educació, en l'àmbit de la formació professional, sempre anirem per darrere del que és la tecnologia punta. Això és així, no podem estar invertint contínuament en instal·lacions i en maquinària. Per tant, en aquest punt és on juga un paper clau l'empresa, la seva implicació, el seu compromís per tal de formar part com a agent actiu del que seria aquesta seqüència, aquest mètode d'aprenentatge, no?, per part de l'estudiant. I els esports, que ara els veiem aquí,
també, Déu-n'hi-do la sortida professional que poden arribar a tenir o no? Està més de moda del que ens pensem però no hi ha tanta feina? A veure, els esports és una especialitat que demana que es reguli en tot cas primer el sector. Aquí doncs tenim encara tot l'àmbit del que són les federacions, s'està parlant amb elles, s'està intentant regular el que és aquests accessos. Són especialitats que s'han intentat sobretot regular des de l'àmbit educatiu i per tant poder donar sortides. Algunes són espectaculars com la d'espeleologia, però podeu entendre que no són precisament aquelles que tenen més demanda des d'un punt de vista de mercat professional. Molt bé, Ricard, doncs moltíssimes gràcies. Us deixem que teniu la presentació d'aquí poc, que vagi molt bé. I nosaltres des d'aquí us recordem que hi ha a partir de dilluns es podrà visitar aquesta exposició amb aquests plafons informatius per tal que puguin venir-hi no només centres educatius sinó també de manera individual podeu venir a informar-vos. A més, dins d'aquesta campanya Informa també és molt interessant una de les novetats i és que els estudiants dins del programa Explora podran anar a diferents empreses per així veure com es treballa. Aniran, per exemple, a una caserna de bombers, a l'aeroport, una ràdio també i altres empreses per tal d'així poder veure com es funciona en el món laboral i així poder fer la seva tria de cara al futur. Molt bé, gràcies Laura. Doncs trobareu aquesta exposició al Centre Jove Garcilaso. Ara, quan falten 6 minuts per les 6, tornarem a connectar amb el nostre equip a la Bordeta, aquesta línia 91. Us estàvem explicant que els veïns no volen renunciar a que aquest servei es redueixi. Abigail, ens estaves explicant el seu cas. Endavant. Exacte, en el seu cas, el Pla de Transports Metropolitans preveu que tant la línia d'autobús 91 com el bus de barri 115 deixi de funcionar els diumenges i els festius. S'hi oposen els veïns bàsicament per 2 motius, perquè els carrers són molt empinats, hi ha gent amb problemes de mobilitat o directament van en cadira de rodes i els és difícil accedir-hi, i després perquè les alternatives que els proposen, que són la línia 1 i 5 del metro, doncs no els són gens pràctiques. Tenen més coses a explicar i ara el que farem és donar-los l'oportunitat tant al president del Centre Social de Sants, el Josep Maria Domingo, com a l'Enric Jara, que en el seu cas forma part de la comissió dels veïns de la Bordeta. Bona tarda a tots dos. Bona tarda. Diguem-ho així, bona tarda. Vinga, què més? Jo no he dit 2 motius, més coses. Us aïlla del bar, del centre de Barcelona, què més? Bueno, precisament això, són els 2 únics serveis que tenim de bus que ens apropa a Barcelona i justament tots 2 els suprimeixen en festius i en diumenges. I bé, considerem, no ens ha caigut la notícia gens ni mica de bé, i ja és una notícia reincident perquè fa 20 anys ja ens els volien treure, vull dir, i ara aquesta vegada, encara que sigui els dies de festius i els diumenges, considerem que aquest barri no es mereix aquest tracte per part de Transports Metropolitans de Barcelona i no hi pensem donar el nostre braç a tòrcer amb aquest aspecte. Ho seguirem reivindicant, ens agradaria seure en una taula amb els representants de TMB, amb els de l'edifici, amb qui fos, perquè considerem que això és un agravi pel barri de la Bordeta. No hi heu parlat encara? No hem parlat ni hem tingut ocasió i justament ens hem enterat fa 4 dies d'això. Vull dir que ja aquest cap de setmana ja deixen de funcionar aquests serveis. Com em comentàveu que els diumenges i els festius, en el cas del 91 es porta a urgències de Manso i ara mateix us trobareu que no teniu alternatives per anar-hi. No, perquè l'alternativa que ens donen és la línia 1 i la línia 5 del metro. La línia 5 del metro queden com a quasi 800 metres des d'aquí i s'ha de pujar tots els carrers que són d'aquest barri són costeruts, la carretera de Sants està en un petit turó i per tant la població d'aquí de la Bordeta hi ha molta gent que ja és gran, hi ha gent que porta canalleta amb els seus cotxets i francament no és gens fàcil arribar en aquests altres diguéssim serveis públics de transport. Josep Maria, vosaltres em comentàveu abans també que aquests autobusos els serveis que fan diumenge i festius només treballen 4 hores i que per tant les despeses que es deixen de pagar són ridícules. El 91 fa 4 viatges, o sigui realment és ridícul el poc benefici que treuen d'això. El 115 funciona tot el dia, però és un servei, aquest 115 especialment, que a part de connectar amb la línia, passar per aquest carrer tan costerut que és el carrer Olzinelles, arriba fins a la plaça de Sants, hi ha la línia blava de metro, i a part arriba fins a l'estació de Sants. Hi ha gent que
té que agafar el transport públic, el ferrocarril els diumenges igualment, i aquesta gent no tindrà més remei que fer un taxi. Bé, quins són els primers passos? Quin són el proper pas que fareu des de les associacions? Nosaltres com que ens agrada escoltar els veïns, i els veïns ja ens han parlat, els veïns ja s'han manifestat que això no és una bona solució, la de suprimir aquestes línies. En un principi estudiarem de veure si podem fer-ho d'una manera dialogant amb el districte i amb TMB. I si no, tindrem que iniciar, com sempre hem fet en un barri lluitador de Mena, mobilitzar-nos i intentar donar a conèixer el problema a la resta de Barcelona i a veure si els aconseguim convèncer que hi ha alternatives que no són aquestes les de suprimir. Sou conscients que és un moment força delicat com per fer mobilitzacions i que potser en aquest moment no hi ha res a fer? El no hi ha res a fer no l'entenem, o sigui, en principi sí que estic segur que hi ha alguna cosa a fer. Llavors, sí, és un moment dolent, la gent està poc mobilitzada, però al ser un tema que precisament afecta sobretot a la gent del barri, que està molt conscienciada, perquè aquests autobusos se'ls han pres com seus, és la veritat aquesta, i això suposo que es mobilitzarà. La nostra intenció és aquesta. Moltes gràcies a tots dos. Nosaltres deixem la connexió aquí recordant dues coses. La primera és que estarem pendents d'aquestes mobilitzacions dels veïns de la Bordeta per explicar-vos-la, i després una anècdota, que és que l'autobús 91 li diuen, continuen dient-li la Monyos, ara m'ho explicaven, perquè és l'autobús que portava aquest personatge de principis del segle passat fins a les Rambles, que era com el seu centre d'operacions d'aquest personatge que, com dèiem, i que va immortalitzar la directora Mireia Ros en una pel·lícula. Molt bé, gràcies, Abigail. Doncs aquesta és l'opinió i la valoració que en fan alguns dels usuaris. Hem convidat també responsables de TMB perquè ens ho valoressin i no ho han volgut fer en directe. Ara farem una pausa per la publicitat. Us recomano que no canvieu de canal perquè de seguida arribarà el David Guzmán amb un llibre de fotografies que val la pena fullejar i també amb un exemplar de la revista Cavall Fort molt especial que us portarà més d'un record familiar. Fins ara. Sabrem els bons propòsits per aquest any dels alumnes de l'Escola Bernat de Boí, al barri del Bon Pastor. I l'Ajuntament ja ha posat en marxa l'operatiu de recollida d'arbres de Nadal després de les festes. Els avets es reciclen i es reutilitzen per a usos de jardineria. I la Lali Feliu ens explicarà des de l'espai gastronòmic de la Fàbrica Moritz com fer una pizza alsaciana. Ara passen 2 minuts a les 6, ens desplaçarem cap a Horta. La xarxa de comerciants allà és realment molt activa i no els falta la imaginació. Segurament recordeu que l'any passat van decidir despullar-se en un calendari per recaptar fons per una entitat del barri i que van tenir molt bona acollida. Doncs per això ara han decidit repetir, però han canviat el format. Aquest cop canten i ballen rumba en aquest videoclip. Mai no compraràs tot sol, que no, que no. Mai no compraràs tot sol, que no, que no. Mai no compraràs tot sol, que no, que no. Que el mercat d'Horta de coses bones n'hi ha per tothom. Esto ple de sabor. Al barri del meu cor compra Horta, compra Horta, compra Horta, compra Horta. Esto ple de sabor. Al barri del meu cor compra Horta, compra Horta, compra Horta, compra Horta. Ple de sabor. Al barri del meu cor compra Horta, compra Horta, compra Horta, compra Horta. Esto ple de sabor. Doncs aquesta cançó ha de servir per recaptar diners per l'associació El Carrilet d'Horta i, com veieu, s'hi ha volcat molta gent del barri, des del col·lectiu de música Delito, que ha compost la cançó expressament per a l'ocasió, fins a tots aquests comerciants. Són una 50, Àngels, i amb l'experiència que ja tenen, ells creuen que això pot funcionar, Doncs se n'han editat 5.000 còpies, tant de DVD com de calendari, que són aquests que veieu aquí damunt de la taula. Només valen €1. L'any passat, d'aquell calendari, on també recordareu segurament que sortien despullats, en van fer 4.500 d'euros, que van anar a parar al menjador social, al Caliu. Aquest any canvien, ara us ho explicarem, però abans deixeu-me saludar el president de l'Eix Comercial. Manuel, bona tarda. Hola, bona tarda. Content? Molt content. Vostè també canta i balla o no?
No, bailar un poquito, pero no cantar no. Digamos, soy muy malo cantando. Escolti, l'any passat aquell calendari que va ser revolucionari, podríem dir. Aquest any cantant rumba, ballant rumba. L'any que ve què toca? De momento hay algún proyecto ya, pero aún está en embrión, digamos, no se puede decir nada aún. Hay que trabajarlo mucho el proyecto. Cuesta mucho de hacer un proyecto para que tenga un poquitín de éxito. I això com acaba repercutint als comerciants? Perquè sí que és veritat que la gent pot comprar això, aquests diners van a parar a una entitat del barri, però després com tornen? Eso torna, digamos, de manera que, digamos, se dan vales de compra. Nosotros, digamos, al Carrilet no entregamos dinero en efectivo, sino que entregamos una vale de compra que puede comprar cualquier establecimiento asociado al Cor d'Horta i Mercat. Iolanda, bona tarda. Hola, bona tarda. A tu et veurem, perquè ara estem veient aquestes imatges, tu de moment em penso que encara no has sortit. Encara no, em sembla que surt una miqueta, molt petitona per algun lloc, però bueno, la qüestió és que el que compta és tothom, no? Que surti tothom i que participi tothom. Us ho vau passar bé? Quant de temps van durar el rodatge, també la gravació? Aquí ho va fer una mica de tot. A veure, vam fer de tot, ens ho vam passar genial, que crec que és el més important també, i jo diria que vam estar un parell de setmanes entre assajos i aprendre cançons i tal, més o menys. I què t'ha dit la gent? Ja t'han vist o no? Fa poquet que ha sortit això, ha sortit avui mateix i crec que no, em sembla que per les redes socials hi ha alguna cosa penjada, però encara no em reconeixen pel carrer, Encara no, però potser sí, tu no ho sabem. L'any passat tu no sorties despullada. No, l'any passat em vaig quedar al backstage. Molt bé, i ara sí que m'agradaria saludar a l'Elisabet Sánchez, que ella és la presidenta, ho dic bé? No, soc la gerent de la cooperativa. Doncs gerent de la cooperativa El Carrilet. Veient aquest vídeo, suposo que esteu contents que hagin comptat amb vosaltres, no? Sí, estem encantats, la veritat és que sí, avui és un dia de festa, no? També quan s'ha presentat això, sí, la Raquel Hulvez, que és la dinamitzadora d'aquí del Cor d'Horta, es va posar en contacte amb nosaltres i ens va dir, hem pensat que potser podríeu ser l'entitat beneficiària d'enguany, i una mica ens van conèixer més en profunditat, vam presentar alguns projectes que creiem que podien interessar-los i que podien ser subjecte d'aquesta subvenció i bueno, d'aquesta donació, i doncs finalment sí, ens van triar i estem encantadíssims. Sí. Vosaltres treballeu amb nens autistes, em sembla que no és un bon any, amb el tema de les retallades us han tocat també una mica de prop, per tant això benvingut. Sí, el que passa és que aquests diners no són per fer funcionar l'entitat, sinó són per poder impulsar nous projectes. És veritat que és època de retallades per tothom i que tot s'ajusta, però sí que som una entitat amb projectes de futur, amb ganes d'impulsar noves coses, tot i la situació crec que s'ha d'estimular que seguim endavant, i llavors el que els hi vam presentar a l'Associació de Comerciants era no tant uns diners per destinar a mantenir l'entitat, sinó a crear nous projectes, un projecte concretament de recerca amb infants amb autisme, d'art, plàstiques per infants amb autisme, com a un mitjà d'expressió i comunicació per a aquests infants, que és un dels problemes més importants que tenen, i un per organitzar el nostre fons documental. Per tant, són projectes no conservadors, sinó per tirar endavant i per obrir noves possibilitats per l'entitat i pels nanos. Molt bé, doncs escolta'm, moltes gràcies. Felicitats a tots, que us vagi molt bé això de les vendes. Quedar-nos amb la imatge d'aquests calendaris, que és amb la que començaven. Si us interessa el DVD, si us interessa els calendaris, teniu diverses maneres d'aconseguir-los. La més fàcil, venim fins aquí, fins a l'oficina del Cor d'Horta, apropant-vos també al mercat, a qualsevol de les botigues que hi ha participat, o també ens expliquen que ho podeu aconseguir a través d'internet. Molt bé, gràcies Àngels, doncs els desitgem tanta sort com la que van tenir l'any passat amb aquesta iniciativa. Vinga, ara em desplaço no gaire lluny, a cap barri, sinó aquí al costadet del David Guzmán. Molt bona tarda. Molt bona tarda, què tal? Bé, encantat, mira, de parlar de llibres i de còmics. Avui és un dia una mica estrany. Estrany no, és a dir, que a més dels llibres que parlarem de tant en tant, hem vingut també a celebrar un aniversari, són 50 anys, és mig segle, d'una revista, en fi... Molt popular. Deixa'm situar els espectadors i recordar-los que a partir d'ara, cada dijous, en David serà aquí per avançar-nos. Bé, tu fas el QWERTY aquest vespre, bé vespre, aquest gener també per ell ha sigut un canvi d'horari, per tant, 12 i 20 de la nit, i farem com un avanç... Sí, ja matinada, i farem un avanç i ens recomanaràs un parell de llibres, però com deies, avui comencem amb una revista. Sí, mira, avui parlem aquesta nit amb la Mercè Canela, que és la directora de Cabellfort, ho és des de fa molts anys, i una mica per repassar aquests 50 anys d'història. És una revista que comença l'any 61, per tant, el desembre és com va fer els 50 anys, el 1961, i amb aquesta idea de donar una eina perquè els nens poguessin llegir i aprendre en català. És a dir, feia molts anys que no hi havia una revista infantil en català,
I ara, per tant, després de tota aquesta evolució, per sort, la normalització lingüística ja no és una prioritat i ara ens centrem més en la didàctica d'això, dels lectors. És una revista que ha fet molts lectors i que tothom hi ha passat en algun moment. Ara hi ha coses noves que potser si te la mires, per exemple, en aquest número especial que estem veient dels 50 anys, dius, Les imatges que estem veient ara mateix a les pantalles. Exacte, alguna vinyeta, dius, aquest personatge no em sona. Per descomptat se n'han incorporant de nous, però vaja, hi ha alguns casos que no sé si tu recordaràs. Continua el segell com a eina, aquesta eina que tu comentaves, de normalització lingüística, però a més amb més personatges i més continguts. Home, no hi falten curiositats, ara en vèiem amb il·lustracions mítiques. Pilarín Vallès, en aquest cas. També tenim aquí unes